de traslladar. I volia fer una petita reflexió, no? A mi a la universitat em van explicar que la democràcia és un exercici del poble a decidir en els seus afers diaris, ¿no? Yo desde que llegué aquí a Cataluña, llegué en el año 64, y yo ya en el PSU, pues me formaron y me orientaron, y yo lo que bastante con interés, que es lo que nosotros, la izquierda, estamos, sobre todo naturalmente, como no, por la autodeterminación, pero la autodeterminación y con una política de izquierda, y nosotros los explotados tenemos que unir fuerzas para defender nuestros intereses, lo que hemos hecho toda la vida y tenemos que continuar haciéndolo. De lo contrario, nos vamos a encontrar que van a arrebatarnos todas aquellas mejoras que con múltiples luchas hemos conseguido, y la derecha de un plumazo nos lo va a quitar. Y de alguna manera que crezcan nuestras. Créixer, per ser classificat, per sobreviure, forma part La convocatòria electoral avançada que Convergència i Unió ens ha col·locat és una convocatòria tramposa. És una convocatòria que vol fer que fent aixecar la bandera catalana i els drets nacionals catalans, aquest poble de Catalunya s'oblidi de les retallades que està fent el govern de Convergència i Unió al nostre poble. Si no aturem les retallades, mai serem ni independents ni lliures. Si no aturem les retallades, mai serem ni independents ni lliures. Aquesta és la trampa del dia 25. Convergència està demanant a la gent que li doni els vots, que li doni la confiança, que ells ja faran el camí. Ni parlar-ne. El camí l'ha de fer el poble de Catalunya, de forma lliure, de forma sobirana i amb polítiques socials i cohesió social. I, per tant, no li donem a Convergència i Unió la capacitat per decidir per nosaltres. Decidim per nosaltres mateixos, amb un vot a l'esquerra i amb un vot que trenqui amb les polítiques de Convergència i el Partit Popular. Amics i amigues, volem decidir el futur de les nostres vides. I que no siguin ni els mercats ni els governs que es dobleguen als mercats els que decideixin per nosaltres. Volem democràcia veritable, per tot, per triar la relació entre estats i nacions, però també per defensar les pensions, els salaris, el treball, la salut, l'educació, les beques, la nostra lliure sexualitat o que no es carreguin la terra on vivim. Tot això ho volem decidir. No és veritat, Artur Mas, que el dret a decidir s'atura amb la relació entre Catalunya i Espanya. Els treballadors, la gent d'esquerres i el poble de Catalunya ho vol decidir tot. La Syriza catalana va, allò que diuen en castellà, viento en popa. Viento en popa, perquè hem estat parlant amb molta gent, organitzacions polítiques, organitzacions socials, persones, i la gent diu, la idea té molta força, la idea és molt potent,
La societat catalana no pot esperar la Syriza catalana pel dia 25, perquè aquest és un projecte de recorregut que l'estem treballant. Però el dia 25 sí li podem donar una resposta a la societat catalana que vagi en la direcció de la Syriza catalana que vam discutir a la nostra assemblea. I quina és aquesta resposta? Doncs mireu, la resposta es diu que hem de treballar amb els companys i les companyes d'Iniciativa per Catalunya Verds. Aquesta és la primera resposta que hem de donar el dia 25. Necessitem una coalició d'iguals. Necessitem una coalició que faci una crida a tot Catalunya, aquí, a gent que se sent socialista i que li digui que el dia 25 pot seguir sent socialista votant a la coalició d'Iniciativa i d'Esquerra Unida. I fem una crida a la gent independentista de Catalunya que se sent d'esquerres, perquè el dia 25 es pot ser independentista votant a la nostra coalició d'Iniciativa i d'Esquerra Unida. I cridem a la gent que és ecologista, i a la gent que és anticapitalista, i a la gent que és comunista, i a tanta i tanta gent que necessita un punt de trobada, un punt de militància, un punt de vot, un punt d'il·lusió, un punt de lluita. Això som nosaltres. I el dia 25 la nostra coalició pot recollir totes aquestes ansietats, totes aquestes forces i tenir un magnífic resultat electoral a Catalunya.